L'ONCE Lliure avui vespre els seus guardons. Aquests premis són un reconeixement a tots aquells que ajuden a fomentar valors com la solidaritat o la integració. I connectam en directe al Teatre Principal de Palma. Hi ha Maria Antònia Serra. Bon vespre. Bon vespre. En una cerimònia molt emotiva i que és a punt d'acabar, la ONCE ret avui un homenatge a la diferència com un valor que enriqueix la societat. Aquesta ha estat la premissa que ha fet servir el jurat per decidir el nom dels premiats. Enguany, els guardonats han estat la Fundació Rana, el CESAC, Andreu Anglada, Aspas Café i el Centre de Dia de Formentera. És el sisè any que la ONCE entrega aquests premis aquí a Balears i, segons ens han explicat des de l'organització, a cada edició se'ls fa més difícil triar entre els candidats perquè cada any que passa hi ha més persones i entitats que fan coses bones a les illes. Lo recibimos con muchísima ilusión y nos motiva mucho. Sabemos que tenemos mucho camino por delante, pero creo que con este premio podemos ver que vamos por el camino correcto. Un gran honor y nos sentimos orgullosísimos de haber recibido un premio además con las características de este, que es un premio solidario, ¿no? Yo creo que es fonamental que reconegui qui fa coses bones i tenim la gran sort que a Balears tenim de cada any més candidats i això vol dir que de cada vegada més hi ha més gent que fa coses positives.